Benvinguts, benvingudes. En aquesta càpsula anem a veure com puc obtenir un IDCAT mòbil còmodament des de casa meva. El primer que he fet és escriure IDCAT mòbil en el meu navegador i vaig a entrar a la pàgina de gencat.cat que em permet tramitar-lo. Si mirem el contingut de la pàgina, veiem que tenim dues opcions, una que és obtenir-lo presencialment i una altra que és obtenir-lo per internet, que és l'opció que anem a mostrar i a posar en marxa. També puc comprovar que disposo dels requisits, que és ser major de 16 anys, també tinc un document identificatiu vàlid i tinc a mà la meva targeta sanitària, ja que em demanaran que introdueixi els números que estan sota del codi de barres de la mateixa. Aleshores, el que faig és entrar a l'opció IDCAT mòbil i veig que a la pàgina tinc dues opcions per obtenir el IDCAT mòbil. Una, que és l'opció alta sense certificat, en la qual cosa em demanaran començar amb el meu DNI o amb la meva TIE, tenir a mà un telèfon mòbil, la targeta sanitària i el document identificatiu. L'altra opció és l'alta en certificat digital, però per mi és molt més còmode iniciar el tràmit amb el meu DNI. També, aquí dalt, podria elegir les múltiples avantatges que té disposat d'un IDCAT, que és que em permet identificar-me i signar des de qualsevol mòbil, tauleta o bé un ordinador. No cal que me'n recordi de cap contrasenya ni de cap PIN. No haig d'instal·lar cap tipus de programari. És un sistema que és segur, no caduca i, a més, és totalment gratuït. Bé, inicio el procés amb el meu DNI que ja tinc preparat i vaig a fer la validació de la meva identitat. En primer lloc, introdueixo el meu DNI, la data de caducitat del mateix, la meva data de naixement i el codi de barres de la targeta, ja que no disposo de la targeta de MUFACE, i valido. Aquest procés el vaig a iniciar fora de la pantalla per protegir les meves dades personals i d'aquí una estoneta, quan ja el tingui validat, us ensenyo com continuo el procés. Fins ara! Que bé, ens retrobem perquè ja he arribat a la pantalla que m'ha permès descarregar el rebut d'alta i posar fi al procés. Ha estat molt ràpid i senzill. Amb les dades introduïdes anteriorment, he afegit un correu electrònic i el meu número de mòbil, a més d'un PIN que m'han enviat. Esperem que aquesta càpsula que us hem preparat des de l'Institut Montsià us sigui molt útil si us cal aconseguir el vostre IDCAT mòbil per iniciar el procés de preinscripció. I aquesta és només una de les múltiples utilitats que us ofereix l'IDCAT mòbil.